El club de tennis de Puig-reig ja té una nova junta. El passat 6 de març es va celebrar una reunió del club de tennis per tal de fer efectiu el canvi de junta, ja que finalment un grup de joves del poble es va presentar voluntari per fer-se càrrec d'aquesta entitat. La nova junta, que tindrà una duració de 4 anys si no hi ha cap imprevist, està formada per Salvi Balmanya Palma, que és el president, Pol Grandia García, que és el secretari, i Josep Vilardell Vallès, que és el tresorer. Amb aquest relleu, el club garanteix la seva continuïtat i se salva de la dissolució. La Junta cessada, formada per Josep Boatella, Josep Campos i Joan Serra, agraeix la bona disposició dels nous membres i els desitja molts encerts en la seva gestió.